Bon dia, xics i xiques de l'IES Vicent Castell. Este vídeo és el primer que veureu i és una prova perquè sapiguem si en les pròximes setmanes i durant el temps que dure l'alerta sanitària podem continuar fent classe de manera virtual. Esta setmana podeu descansar perquè esteu en les vostres vacances de Madalena i encara que la Madalena no se celebre, mantenim eixe respecte perquè això són vacances. Fins dilluns 23. A partir de dilluns 23, què passarà? Que jo tindré cada setmana 3 classes virtuals penjades perquè les pugueu veure. 3 classes que equivalen a les 3 que fem a l'institut. Això és perquè no vos despengeu i no tornem a l'institut i estiguem encara en el temari de la segona avaluació. Serà difícil? Sí, però anem a intentar-ho. Per tant, jo vos explicaré cada setmana 3 continguts dels que anem a donar a classe o dels que donaríem en la classe habitual. Vos ficaré activitats del vostre llibre i altres complementàries a través d'enllaços que estaran baix o en la plataforma digital Aules i vosaltres podeu seguir la classe virtual i després fer els exercicis. Alguns s'hauran d'entregar a través d'Aules i uns altres me'ls podreu donar quan tornarem a classe. Però això ara no és massa important. Anem pas per pas. Com vos deia, la setmana que ve començarem amb 3 classes a la setmana, les mateixes que tenim quan estem a l'institut. I cada una d'aquestes classes equivaldrà a un contingut del vostre llibre. He decidit mantenir el llibre com a guia perquè no vos pergueu, perquè tingueu també un suport en el que poder mirar tot allò que expliquem. El vídeo el tindreu penjat en directe i després el podreu mirar tantes vegades com vulgueu. Reviseu-lo, torneu-lo a mirar i si encara vos queden dubtes, baix als comentaris podeu deixar les vostres preguntes i jo vos contestaré encantada. A banda d'escoltar les lliçons virtuals i de fer les activitats que vos manaré, per favor, vos demane que llegiu algun llibre en valencià, encara que només siga un. Vos passarà el temps molt més ràpid, ja veureu.